molts d'anys, dues nenes que es deien Lucía i l'altra es deia Estrella. Un dia van trobar una caixa màgica, però no sabien que era màgica. També era una caixa del temps. Un dia l'Estrella va dir que volia anar a París i la caixa màgica que estava al costat les va escoltar i les va portar a París. L'Estrella es va sorprendre i la Lucía tenia la caixa a les mans. La Lucía li va donar la caixa a l'Estrella i l'Estrella va dir que volia anar a casa. La caixa les va tornar a escoltar de nou i les va portar a casa. Al final van anar a buscar els seus pares i els hi va explicar totes les aventures i tot el que podia fer aquella caixa.